Hola bonicors, com esteu? Bé, el vídeo que vos porto avui és, bé, ja ho esteu veient al títol, és un esmorzar que varen fer alguns valentubers. En aquest esmorzar vaig voler portar-me la càmera per a immortalitzar el moment i per a gravar a cadascuna d'aquestes personetes perquè volia donar-los com visibilitat, o sigui, ja tenen visibilitat ells per si mateixa, però no sé, volia que aparegueren al meu canal i me feia molta il·lusió gravar aquest vídeo. Malauradament no varem poder estar tots perquè ara ens hem de reunir 10 persones, però bé, a poc anirem coneguent a tots els valentubers i vos dono l'oportunitat de que conegueu cadascú del seu canal, així que vos dono pas el vídeo i espero que vos agrade. Endavant en el vídeo! Jo soc Miguel Tejedor, soc psicòleg, vaig fer el canal primer perquè sempre treballo en la meva llengua, en valencià, i perquè a part la psicologia considero que no hi havia ningú canal de psicologia en valencià i fiqué contingut de tota mena. Faig contingut que pot interessar a tot tipus de gent, de totes les edats i que sempre apropi a la gent a la psicologia. I res, el meu canal és en psicoteràpia en YouTube i el meu Instagram, que també pense coses, és @MiquelTejedor, així que us anime a seguir-me. Hola, com va? Soc Salva Pérez i tinc un canal de vídeos de YouTube que es diu Per no frenar i en ell intento ajudar la gent que vol aprendre valencià, sobretot que vol presentar-se als exàmens de certificació, Escola Oficial d'Idiomes, Junta Qualificadora, de manera que puga anar amb més garanties d'aprovar. Vos convido que el visiteu. Moltes gràcies, Opre Roma, adeu. Hola, soc cibervalenciana del canal de YouTube i de Twitch i jo vaig crear-me el canal perquè m'agradaven molt els videojocs, sobretot els Sims, i vaig pensar que per què no en la meva llengua que tant escasseja al món de YouTube el parlar-la i el disfrutar-la i gaudir-la com ho fem nosaltres, els que som youtubers i sobretot valentubers. Així que podreu trobar sobretot gameplays, historietes, curiositats sobre els videojocs i moltíssimes coses més relacionades també amb la cultura 3.0. Així que us anime a visitar-me quan vulgueu. Hola, jo sóc Alfons el Blue, cantant de Malparlat, i me vaig crear el canal de YouTube, el perfil de Valentuber, per dir-ho d'alguna manera, perquè volia apropar tant la cultura hip-hop com el rap, com les ferramentes per a fer-lo, tant a xiquets com a grans, a tots els públics. I la veritat que m'ho passo molt bé fent-ho, així que hasta on arribem i ja està. Hola, jo sóc Aitana Ferrer i el meu canal és El Ventall d'Aitana. I què passa dins del Ventall d'Aitana? Doncs que hi ha moltíssimes coses, com un ventall de coses, totes vinculades a l'educació, als xiquets, a les xiquetes i a la família. Actualment estic fent uns tallers basats en les 4 R's per tractar de millorar l'estat, el mig ambient del nostre planeta, i així que es poden fer moltíssimes coses, molts joguets, moltes activitats, respectant la natura i el medi ambient. Bé, i fins així el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, li doneu un bon m'agradar, se subscriviu al meu canal, li doneu a la campaneta per a que us avise dels vídeos i si voleu, doncs compartiu als vostres amics, als vostres familiars, al vostre entorn en general. I ja està, ens veiem al pròxim vídeo i vos dono una besadeta ben forta i que passeu molt bona setmana. Adeu!